must be with you. Un test. Això és un test. Com ho dieu vosaltres? Test. I aquí dintre, mireu, posarem una miqueta, eh? No gaire, després ja posarem més. Una, dues i tres. Ho veieu? Que n'hi ha molta o poca? Hem de posar poca, perquè després agafarem la planta. Mira, agafarem aquesta que és molt gran i molt maca i us ensenyo com són les plantes. Aquestes tres, que sí? Mireu. Aquesta planta té flor o no? Sí, oi que sí? Doncs les plantes, sabeu què? Per respirar, què tenen nas? No tenen nas nosaltres, sí, com respirem nosaltres? Omplim els pulmons, com ens ha dit el papito. Agafem aire i podem respirar. Però les plantes no tenen nas, oi que no? Respira per això d'aquí, com es diu això? Què és això? Les fulles. Les fulles. Les plantes respiren per les fulles. I després, sabeu com beuen a l'aigua? Tiren boca les plantes. Sí? Qui ha dit que sí? Albert té boca, la planta? No. No té boca, tu tens boca. On està la teva boca? On està la boca de la planta? Tu la veus, perquè jo no. És que no tenen boca. Les plantes beuen aigua per aquest pal d'aquí de color verd que es diu tija. Com ho diu vosaltres? Tija. I mireu. Veiem el test. Heu vist tot aquest aquí? Això es diu arrels. I per aquí? Doncs aquesta planta el que farem és això. Traiem el test que he portat vosaltres i agafarem un d'aquests, el posarem a dintre i després sí que podem posar molta més terra. Veieu? Era una mica apretada, inclús amb les mans també es pot fer. Es posa i s'apreta una miqueta la terra. I després que ja estigui la planta ben posada amb tota la terra, perquè estiguin ben boniques, les hem de regar. I com ho farem això? Com es diu això? Regadora. Doncs posarem aigua d'allà de l'aixeta. Bueno, però no parlem de l'avió, Ricari, no? Posarem aigua aquí dintre i farem xxxt. Mira, agrada una mica. I la regarem. I quan estigui tot fet, les posarem aquí com van fer ahir els vaixells, que ha quedat molt bonic el pati, oi? Sí? Us agrada això? Sí. Vale, doncs un moment, eh? Faves i peixos, jo també rego el meu hortet. Faves i peixos i julivert. Sense cap fulla, sense cap fulla.